Amb motiu de les festes de Nadal hem anat a algunes parròquies, a algunes esglésies de Manacor per gravar alguns moments d'aquesta celebració de la vigília de Nadal.
vespre a tots. En el nom del Pare, del Fill, de l'Esperit Sant. Amén. Estimats germans, he tingut una alegria molt gran quan m'han dit que enguany us havia de fer el sermó de la calenda. Diuen que és una tradició ben mallorquina, que ve a ser com un joc de nins, però amb molt de sentit si m'escoltau bé i procurau complir allò que jo vos predic. Nadal és una festa que té com a centre un infant que neix dins una cova, fill de la dona més santa i agradosa que mai hi ha hagut a la terra. Si l'infant Jesús és el protagonista d'aquesta festa, és ben just que també la vos anunciï un infant. Al cap i a la fi, tots ens hem de considerar ben petits davant la cova de Betlem. Jo he après en els meus pocs anys de la... la història d'ara fa 2000 anys ja la coneixeu, perquè quan jo, anant a escola, la vos van contar. Però m'han dit els meus mestres que allò que va passar a Betlem no és una història passada, és un fet ben actual. Jesús neix novament cada any per Nadal. Jesús és el Salvador del món. Ell va néixer per salvar-nos, per estimar i perquè tothom aprengui a estimar a Déu com a Pare i que ens enrevolta com a germans. Jo he après en els meus pocs anys de la meva vida. El que estima és feliç i fa feliços els altres. Per Nadal tothom es felicita, tothom es fa regals i presents. Jo crec que ve d'aquell primer Nadal en què els pastors anaren a felicitar la mare del bon Jesuset i dugueren regals en aquell minyó tan agradós. Brossat i mel, un xotot de la guarda o un pollastre del coral. Les nostres felicitacions i regals de Nadal han de seguir l'exemple de Jesús. Hem de ser persones obertes, tolerants, amables i així farem un món sense fronteres, on tots ens sentiguem a ple, sense guerres, sense odis. I així farem un món on regni la vertadera pau i germanor, perquè tots som fills ben estimats del Senyor.
Sant. Germanes i germans, ens ha nascut el Crist, que la seva pau, la seva gràcia, el seu amor siguin en tots vosaltres. Podeu-seu. Un grup de nens de la nostra parròquia han preparat una petita concerella de Nadal. És el missatge que la parròquia vol transmetre aquest fora baixa. Intentem prestar atenció perquè puguem entendre i seguir aquest punt. Bons amics, per Nadal, un jove argentí vingué a conèixer nosaltres. Era net d'emigrats mallorquins que s'havien traslladat a Buenos Aires per fer fortuna i donar l'autonomia a la seva família. El problema és que els seus padrins li parlaven de com era Mallorca, de com anaven vestits els mallorquins, de la llengua que parlaven, dels seus balls, de les seves costums i de la seva hospitalitat, de la seva fe i religiositat. Allà només s'ensenyaren mallorquí, perquè desitjaven tornar a Mallorca tan aviat com fos possible. El problema fou que a poc s'esgotaren les possibilitats de tornar i els padrins moriren allà. En Miquel, que aquest era el seu nom, decidia complir el somni dels seus avis i emprengué el camí de retorn a la seva idealitzada vida. Vet aquí com en Miquel, vestit de pagès i amb el seu mallorquí, les seves oracions, ben apreses i el seu menjador de bolí, ple de les seves potges pertenences arribades. Quina va ser la seva sorpresa quan va trobar que quasi ningú anava vestit com ell pel carrer. Però encara fou més gran la seva sorpresa quan tocà a la porta d'una casa d'un poble i li contestava. Més tard, tocant un alt timbre, li digué: el mateix li passà a caus magrebíes i alemans. Però, quan a la fi va trobar mallorquins de bon de veres, les sorpreses no havien acabat. Aquests li digueren que no havien contractat cap grup de ball mallorquí per Nadal i que no el podien convidar a venir. És que no se'n fiaven que fos un lladre o un aprofitat. En Miquel va entendre les paraules, a la fi, però no va entendre per què li tancaven les portes. A ell, que era descendent de mallorquins de tota la vida i tenia bon cor. Finalment, s'aturava a la plaça del poble per concursi de cerimònia. Un nens se li acostaren i li digueren: quan en Miquel les va explicar que ningú l'havia escollit ni convidat a dinar, els va proposar fer que l'ajudassin a preparar un dinar de l'hort fet amb pedres. Tots van riure, però quan en Miquel els digué que Jesús s'havia nascut per sembrar germanor i pau en el cor de les persones i unió entre tots, van decidir fer. Un mallorquí anà a cercar una vella i entrar. Uns marroquins van cercar ella per encendre part i un peu per l'altre. Un altre, fill de pares peninsulars, duia una bossa d'arròs, un altre de sal. Unes nines estrangeres van aconseguir que sa mare els donés unes tallades de congelador per a cada somni. I així, poc a poc, li duien tots els ingredients per fer un bon arròs. Finalment, quan tingué l'arròs quasi cuit, digué als infants: anau a les cases del poble i d'allà gent disposada a rellelar amb somriure, a posar pau, a estimar, a fregar pallats als grups per tots nosaltres, a ser humils, a
compartir pel de més, a donar el que li fa falta, a ser feliç i fer feliços els altres, a viure en plenitud la vida nova en pau. Quan ens van donar compte, envoltant de l'olla, hi havia un munt de gent. Alguns curiosos. Els altres interessats. Però tots amb ganes de fer festa. Envoltant l'olla de ros brut, varen cantar. Si el caminar tu vols el germà, que la pots germà, estenc la teva mà i viu a prop d'ell, i canta vida de i els que llamin i volen saber, aquesta llinyana conserva, i en el desert un oasis d'espera, encara que s'obre Aquell any, Nadal va ser diferent per a tota la gent del poble. Tots sentien que Jesús havia nascut al seu govern, a les seves famílies, sense fer distinció de mallorquins o forasters, estrangers o musulmans. I en Miquel, a la fi va reconèixer la gent que habita a Mallorca, perquè s'assemblaven als dels seus padrins divins cristians. Molts anys i bones festes!
Pare, del Fill, de l'Esperit Sant. Amén. Feliç i santa nit de Nadal per a tots vosaltres. Fa més de 2000 anys que va néixer un infant a Betlem. Cada any per Nadal se posa molt de llum pels carrers dels pobles i de les ciutats. Se fa molt de dies de festa, amb bon menjar, amb alegria, amb trobades de famílies i de amics. Les persones que s'estimen se fan regals. La nit que va néixer el bon Jesús a Betlem, els pastors deixaren les seves ovelles que pasturaven i varen anar corrent a veure'l. Varen fer regals a la seva mare, que va deixar que el tinguessin en els seus braços plen d'alegria. Dies més tard, des de molt en fora, vingueren uns reis. Feia molt de temps que els cercaven. Varen preguntar al rei de Jerusalem on era que havia nascut Jesús. Llavors una estrella va baixar del cel i els va anar davant fins a Betlem. Quan el trobaren, li varen fer regals. Li varen regalar or, encens i mirra. Aquesta nit els pastorets vendran aquí i duran regals per al bon Jesús. També li cantaran. El bon Jesús és Déu i per ell res és impossible. També avui els pastorets li podran fer regals, com n'hi varen fer els pastors de fa 2000 anys. I encara us diré una altra cosa. Els reis també vendran ariat, tal com varen anar a Betlem a veure Jesús infant. Ells duran regals per tots els infants d'Ariany. Des que el bon Jesús va néixer a Betlem, miren els infants d'Ariany com si veiessin en cada un el bon Jesús. Per tots els infants petits tenen regals. Aquesta nit, per tots nosaltres, és una nit d'una gran alegria. Cantarà la xivilla, cantarà l'àngel, cantaran els pastors, cantaran tots. Tots estan contents perquè el bon Jesús és nat. Jo també estic molt contenta i desig per a tots vosaltres una gran alegria dins el vostre cor i dins la vostra família. Desig una gran alegria per a tots els homes del món, per molts d'anys. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Lectura de la carta de Sant Pau a Titus. Sí, germans, s'ha revelat l'amor de Déu, que vol salvar tots els homes, i ens ensenya que abandonem la impietat i els desigs mundans, per viure en aquest món una vida de sobrietat, de justícia i de pietat, mentre esperam que es complesqui feliçment la nostra esperança, que es manifesti la glòria de Jesucrist, Déu gran i Salvador nostre. Ell s'entregà a si mateix per nosaltres, per rescatar-nos de l'esclavatge de les culpes, deixar-nos net i fer de nosaltres un poble ben seu, apassionat per fer el bé. Paraula de Déu. Alleluia,
senzill com un nit. A les teves mans sóc feliç. Per aquell dia sortí un edicte de Cèsar August ordenant que es fes el cens de tot el món romà. Era el primer cens de l'imperi abans del que es va fer quan Quirini era governador de Síria. Tothom anava a apuntar-se a la població d'on cadascú descendia. També Josep, que era de la casa i la família de David, va pujar des de Nazaret de Galilea a Judea, el poble de David, anomenat Betlehem, per apuntar-se amb Maria, la seva esposa, que esperava un fill. Mentre eren allà, es van complir els dies i va néixer el seu fill, el primogènit. Ell el volcà i el posà dins una menjadora perquè no havien trobat lloc a l'hostal. La mateixa contrada, vivint al ras, hi havia un pastors que vetlaven guardant de nit el seu ramat. Els aparegué un àngel del Senyor, la glòria del Senyor els enrevoltà de llum i es van esglaiar. Però l'àngel els va dir: no tingueu por, vos anuncio una nova que portarà a tot el poble una gran alegria. Avui a la ciutat de David us ha nascut un Salvador que és el Messies del Senyor. Les seves senyes són aquestes. Trobareu un infant en draps posat dins una menjadora. I una multitud dels exèrcits celestials s'uní llavors mateix a l'àngel, alabant Déu i cantant: glòria a Déu a dalt del cel, i a la terra pau als homes que estima el Senyor. Paraula del Senyor. Alegreu-vos, no regireu, venc a donar-vos una gran nova. Déu fet infant dins una cova, es nat i espera que l'estimeu. Atureu-vos, no aneu a palau, preniu dreceres cap a Betlem. Serà rebuts a Jerusalem, serà ben vostre si l'estimeu.
És habitual que per aquestes fetges se celebrin unes trobades de corals de Mallorca. La darrera, que és la trobada número 35, s'ha celebrat, una de les celebracions o de les actuacions ha estat a l'església de Sant Joan. Allà hem anat i vos hem oferit i vos volem oferir alguns moments d'aquesta trobada de corals mallorquines. Nadal,
Així acabam el programa d'avui de Sal i Llum. Vos hem oferit un moments de les vigílies de Nadal, algunes parròquies de Manacor, i també alguns moments de les intervencions de corals mallorquines que han actuat en aquesta 35 trobada celebrada a l'església de Sant Joan. Així acabam el programa i acabam també la nostra programació d'enguany. Vos donem les felicitats, que passeu unes bones festes i feliç any 2006. Fins l'any que ve.